L'enhorabona, Rubén, per eixa valentia a tots els seus companys. I ara imagina-s'ho, un poblet pesquer preciós a la vora d'un riu i una platja verge on la gent arriba amb carro a fer-se la paella a la mateixa arena. Així era Cullera fa més de 50 anys. Encara està en esta ciutat de la Ribera descobrint l'encant dels primers locals turístics i mirant unes fotos antigues espectaculars. Estes lletres pintades a la muntanya la van fer famós al món sencer en els anys 60, però la seva història comença molt abans. Cullera sempre ha sigut un poble pesquer. Sí, ha sigut molt de temps un poble quasi eminentment pesquer. Així a la platja era on es duien totes les barques, les xicotetes se les entraven a braç i les grans a base d'animals, en aquest cas bous majoritàriament. A banda de pesca, el que tenia també eren hortets, sobretot els marenyes que estan així a voreta mar. Cullera també ha sigut una població molt agrícola. Fija't que inclusive els horts arribaven fins a vora mar justetet. S'ha dit durant molts anys a Bahia de los Naranjos, coneguda i era a nivell nacional. Així està el meu mare. Fa 100 anys el turisme que arribava així era el dels pobles del costat. Sí, realment, fa 100, inclusive més. Cullera sempre s'ho considera també la platja de la Ribera. Tots els pobles com són Alzira, Algemesí, Carcaixent, Carlet, l'Alcúdia. Per això es va omplir tot això de casetes de bany. Efectivament, els començaven a vindre, intentaven estar 15 dies, una setmana, un mes inclusive. Venien amb el carro i en l'arena muntaven una barraqueta. Així es preparaven per a passar el dia de festa i... A buscar parella. Eso sí, era un acte social justament on la gent es relacionava, socialitzava. Sí que és de veres també que entonces era prou més difícil, perquè tapadet hasta el collet i hasta el tobillo, pues la veritat era prou difícil. Però sempre hi havia bones parelles. Tot ha canviat molt, però encara es manté l'avinguda a la mar. Una curiositat, per així venien les dones a la platja, els homes per altre lloc. A 400 metres de l'avinguda de la mar està el Caminàs dels Homes. Efectivament, el Caminàs dels Homes era un antic camí per on acudien els homes a la mar. Per què és diferència? Aquell era exclusivament per les dones i els xiquets i està pels homes perquè no estava permès que estagueren a la platja junts. Saps que la platja sempre porta un component lúdic i inclús eròtic. Això és la censura, no? Sí, la veritat és que sí, era la censura. Era habitual veure a Cullera gelaters i xiquets venent berlineses. El primer merendero va ser el del Piga. Ara és un dels de més tradició de Cullera. De juny a agost, abuelo que montava era un barracó de fusta, així. Efectivament, mi abuelo tenia unes maderes que deia mon pare, ell era l'únic capaç de totes aquestes maderes fer-les encaixar i quan acabava, començaven un mes antes, quan acabava apareixia un barracó de madera en habitacions, en cuina, en una terrassa espectacular. I sempre ple. Venien a passar el dia i portaven lo que tenien ells, moltes voltes animals vius, perquè en aquella època no n'hi havia ni neveres, ni llum, ni res, i venien a fer-se la paelleta. El que tenia capacitat per fer-se-la se la feia ell i el que no recorria Al Piga. Al Piga i mi abuelo ficava la sal, l'oli. Amb el boom turístic es va construir el Sicania, el primer hotel de luxe. Va començar amb poquíssimes habitacions i va arribar a les 116. És quan obri el Sicania, quan comença a arribar el turisme de l'estranger. Sí, fundamentalmente los primeros clientes que tenía el hotel eran franceses, que luego empezaron a llegar alemanes. Lo que pasa es que los alemanes ya se instalaron más bien en la zona del dosel y aquí quedaron los franceses. Y mucho producto nacional, ¿eh? Venía gente de Madrid, de Bilbao. Potser Hollywood ens guanyen estreles de cine, però els americans allí no tenen platges com esta, de Cullera. Tota la raó, tens Cesc, encara no tenen aquestes platges.